Ja portem vivint junts més de dos anys i llavors, bueno, però per bé no havíem decidit casar-nos perquè estem, estem bé, no, no ens calia haver-ho de demostrar jurar-ho per sempre i bueno, ara bé he tingut una criatura, tot diu que bueno, no s'ha de casar per si mai un falla, ja no sé, ja no sé quantos però bueno, com que ha sortit el, el registre de parelles de fet, doncs hem decidit fer-ho així. Doncs aquest eren el Jordi i la Sandra, els primers d'inscriure's al registre de parelles estables de Catalunya. Una nova manera d'acreditar la convivència sense estar casat. Donar-se d'alta en el registre és gratuït i es pot fer de manera telemàtica o presencial a la seu central del Departament de Justícia o a les delegacions territorials. Servirà per poder sol·licitar prestacions socials. Els requisits per poder accedir són presentar el llibre de família o el certificat municipal d'empadronament a més de dos anys d'antiguitat o un acte notarial. El registre però, no equipararà legalment els matrimonis amb les parelles, de fet. Algunes de les diferències més importants són aquestes que veurem ara mateix. En el cas de la pensió de viuditat pels casats, el cobrament és automàtic, mentre que en el cas de les parelles, de fet, cal demostrar 5 anys de convivència, dues de les, dos dels quals en un registre i dependència econòmica, a més a més. En el cas de separació sense fills, els casats se'ls assigna l'habitatge al més necessitat i en les parelles, de fet, s'assigna l'habitatge el titular. Pel que fa a la prestació compensatòria per separació, en els casats és automàtica i a les parelles, de fet, doncs no es preveu aquesta possibilitat. I sí que, en canvi, en el cas de successions, tant els matrimonis com les parelles, de fet, tenen els mateixos drets i obligacions. La Joana i el francès fa 12 anys que pleguen roba junts, tenen fills de relacions anteriors i l'única diferència amb un matrimoni és que ells no consten enlloc, no s'han volgut casar. Fins ara a Catalunya l'alternativa era anar al notari, opció minoritària o bé algun registre municipal, a vegades no reconeguts oficialment. Ara per més seguretat s'inscriuran al nou registre, tot i que poden acreditar fàcilment amb documents i testimonis que són una parella ja estable de fa temps. Podríem demostrar perfectament que portem 12 anys junts. És una mica injust, no?, que hi hagi d'haver-hi un paper quan es pot demostrar per una vida conjunta de molts anys que realment has fet la mateixa vida que una persona que s'ha casat. Mira, amb els, amb, els, amb els àlbums de fotos. El que volem és posar-ho fàcil a les persones que es volen constituir com a parella de fet i el que fem és facilitar el compliment dels criteris per accedir a la pensió d'habitualitat. La Pilar revisa els papers de la Seguretat Social on se li va concedir una pensió de viudat de 272 euros mensuals, una prestació en el seu cas calculada pel temps de convivència perquè el seu marit havia estat casat abans. Dels 16 anys de relació estable, però, només n'hi reconeixen 8 en què eren matrimoni, la resta no compten. Indignante, muy indignada. Con eso no haces prácticamente nada. Que has tenido 8 años de convivencia con tu pareja y 8 años casado de què m'han servit? pues, pràcticament de nada. Que de vegades, doncs, tot i ser cert, no tens cap manera de provar-ho, perquè a lo millor la, vivenda és de propietat només d'un o l'ha llogat un. Eh, quantes parelles hi han que no tenen cap compte nom de tots dos? El nou registre facilitarà el reconeixement legal a les parelles de fet quan hagin de fer un tràmit, però no els iguala totalment amb els drets dels matrimonis.